Com ja és tradició, el compte enrere dels Premis Gaudí ha començat amb la foto de família dels nominats que opten a la preuada estatueta de l'Acadèmia del Cinema Català. En aquesta edició, la pel·lícula que compta amb més nominacions és Los últimos días, d'Àlex i David Pastor, que opta al guardó en 11 categories. La segueixen amb 8 nominacions Fill de Caín, de Jesús Montlleó Plana, i Tots volem el millor per a ella, de Marc Coll. El que vull fer és anar-me un temps fora. Pues ni que tinguis 15 anys, no? Bé, home, molt contents sobretot perquè això suposa un reconeixement per tota la gent que hi ha treballat, no? Tots els caps de departament que al nostre entendre van fer una feina extraordinària en una pel·lícula molt complicada, a més, i el fet de que se'ls hagi reconegut a tots o a quasi tots, la veritat és que ens fa molta il·lusió, no? Perquè estem nosaltres molt orgullosos del nostre equip. Jo estic encantada perquè per mi la pel·li és meravellosa. Llavors, bueno, venien uns premis que eren com per mi com cap visible d'aquesta pel·lícula i per fi s'està reconeixent, no? la pel·li, la feina de la Mar, de la Clara, de l'Àgata, del Pau. Llavors és una festa per la família. Altres films com La plaga, de Neus Ballús, Gran piano, d'Eugenio Mira, o La por, de Jordi Cadena, sonen fort entre els nominats d'aquesta edició, en què també opten a endur-se premis actors de la talla de Vicky Peña, Carmen Machi, José Sacristán o Eduard Fernández. Abans, però, s'ha celebrat el nomenament dels nous membres d'honor de l'Acadèmia, el director de fotografia Joan Mariner, els productors Paco Poc i Brian Yuzna, el director Francesc Pérez Dols i la cooperativa audiovisual Drac Màgic. Són membres que venen de molt lluny, que van començar a fer cinema en uns moments que el nostre cinema era incipient, i també honorem a membres que formen part d'aquests temps més recents i que han contribuït amb la seva feina, amb la seva lluita, amb el seu talent, a fer que la nostra cinematografia sigui considerada com una cinematografia europea més. Enguany els Gaudí arriben a la seva 6a edició confirmant la bona salut del cinema català. Però no és veritat que el cinema no estigui en bon moment. Ens ho hem de creure, ho hem d'explicar, hem de posar valor en el que fem. Tenim gent bona, tenim gent entregada, tenim gent que hi creu. Necessitem que hi creguem tots, també els polítics. Jo us asseguro que hi crec. Els guanyadors d'enguany es coneixeran el proper 2 de febrer en una gala que tindrà lloc al Barcelona Teatre Musical.